El meu vici, al cinema. Com no? Des que vaig començar, de ben petit, mai em va importar el que pogués pensar o dir la gent. L'única cosa que realment volia era transmetre art a 24 imatges per segon. La crítica. Van començar a dir que el meu cinema era artificial, que no tenien cap tipus de talent. Bé, Gallecs, la BBC, el Wall Street Journal, tot el món es va posar en contra d'això, TLC. Així que sí, és veritat, vaig decidir canviar. Per primer cop a la meva vida cediria als interessos de la massa. Estava disposat a adaptar-me als cànons del cinema comercial. Estava disposat a vendre el meu cinema al gran públic. D'aquesta forma vaig decidir que faria un thriller d'acció. La primera pel·lícula comercial de JLC seria sexo, drogas, violencia, muerte, cropofagia, sentimental, heroína, intercambios, Detroit, Illinois, tetas, coños, sexo, preservativos pero agujereados, 400 insectos en el jardín, aire acondicionado, prótesis, caderas ortopédicas, piernas ortopédicas, brazos ortopédicos, ojos ortopédicos, corazones ortopédicos, pies ortopédicos, insectos ortopédicos, 4.622 ortopedias, todas en la misma calle, la calle de las ortopedias, i tot això, todo eso, en el·lipsis. Primer vaig pensar que, a veure, d'acord, estava fent un thriller d'acció, però això no significava que hagués de renunciar al meu segell en els diàlegs. Portes els diners? No! I també vaig preguntar per les el·lipsis d'acció, on devien anar a parar. Així que vaig decidir incloure-les en el meu metratge. Necessitem reforços, ja! Què, com està la cosa? Xunga. Ojo la porta, aquest senyor. Jo què sé, suposo que a la tarda, nit, ja estaré per aquí. Home, no, esperem que no em matin. No, que no passarà res, mama, que ja vindré. Mira, venim d'aquí, això és casa meu, vale? I hem d'anar aquí. O sigui, només havíem de seguir el riu. I t'has ficat per la muntanya, tio. No l'havies agafat mai, un cotxe? Però com pot ser que no ho entenguis, tio? El mapa, el riu, agafes el riu, el creues, només has de creuar el puto riu, collons! Tu, nen, tens un pillo o què? No, tio, ho he deixat. Bueno, ho he deixat ja fa 4 anys que no fumo. Però jo t'he vist fumar, tu. No, algun sopar d'empresa i sí, però no... Ja, però tu, quan bevies i tal, jo t'he vist encadenar-me un de... O sigui... Eran otros tiempos, muchacho. Ja no. Però sí que com que tampoc coincidim tant. Clar, tu estàs a l'oficina, jo estic aquí fotent tiros. No ens veiem tant, ja. No, està clar. Tio, aquest solet. Vols dir què cal? Quina mandra.
Fem una selfie. Per què no puc arrencar? Tens el freno de mà posat? No. Sí, apreta'l. Ara està posat. Ara està posat. Ara el treus. Vale? I ara tens el freno apretat? Sí. Ja està? Tio, segur que has conduït alguna vegada, tu? Sí. Sembla que tinguis por. Hòstia, és que ets molt dur, eh? És que ets una mica cal justet. Fa por tot. Què passa, tio? Hòstia, que he sortit molt ràpid, aquest. Bueno, va. Som-hi, no? Al final amb la tonteria se'ns ha tirat el dia a sobre, eh? Ja veus. Bueno. Sí, a veure, el que havia fet era aplicar el meu estil al contingut dels altres. I el resultat va ser un fracàs, un altre fracàs. Així que vaig decidir fer el contrari. Agafar el meu contingut i aplicar-hi el filtre de blockbuster de merda. Son los mejores filósofos del mundo. Su única arma, la retórica. Chicos, he conseguido 3 contratos ballena. Nos regalan el iPhone 6 a cada uno y solo nos piden que no llamemos más. Pero cuando las palabras fallan, entran los puños. Una superproducción de JLC. Los filósofos griegos han vuelto. Sócrates, el cerebro. Sócrates, hijo de puta, te mataré, porque has violado a mis hijas. ¿Cuántas son? Son 7, ¿Y cómo sabe que son hijas suyas? porque son hijas de mi mujer. ¿Sabe que hace unos años también violé a su mujer? Jaque mate. Platón, el musculitos. Aristóteles, el que hace listas. Chicos, esto es un follón. Hay que ordenarlo todo o el plan no funciona. Hay que categorizar todo lo que tenemos y ordenarlo en subcategorías. Por ejemplo, armas. Tenemos que tener claro que son pistolas, subfusiles, armas punzantes y armas cortantes. ¿Entendido? Con la colaboración de Diógenes, el limpiador. Això també és meu. El 29 de febrero del próximo año bisiesto llega a sus pantallas Los Juegos del Hades. Los Juegos del Hades va ser un èxit brutal, espectacular. I em vaig començar a enganxar als blockbusters, al diner fàcil, a Hollywood, a la cocaïna també. La veritat és que va arribar un punt en què estava malament. No em parava de mirar Rambo tot el dia, Rocky tot el dia. I just quan estava a punt de deixar els blockbusters, se'm presenta una oferta per tal de treballar amb el meu estil en prime time a la tele basura. I jo vaig dir que sí. Merda, nois, entrem en 10 segons! Merda. 5, 4, 3, 2, 1... Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. Hola i benvinguts un dia més a Gran Artista VIP. El programa... Publicitat! I després de menjar raspallat les dents! Entrem ja! Hola. Benvinguts un dia més a Gran Artista VIP. El programa on parlem amb artistes tan grossos i que parlen de les seves merdes i que també aprofiten per parlar malament dels que no estan aquí. Senyor Dalí, senyor Pollock, què n'opinen de l'obra de Miró? És que com un infant tendre,
con les carxofes. I vostè, senyor Pollock, què n'opina de l'obra de Miró? Bé, doncs avui tindran l'oportunitat de dir-li tot això a la cara, perquè, senyores i senyors, el convidat especial del dia és Joan Miró. Hola. És la classe dels esquirols? Sí, senyor Miró, sí. Me poso aquí, eh? Sí, Ja s'ha caído el techo. Miri, la veritat és que el primer que ens agradaria preguntar-li és quina és la seva opinió sobre l'obra de Pollock. Bien. Pues no li sabria dir perquè he vist el Garabatos. I vostè, senyor Dalí, què n'opina de l'obra de Pollock? Prou. Només hi ha una forma d'arreglar aquest conflicte que ha sorgit entre els tres, i és la nostra secció Art a l'atac. Els nostres concursants tenen 5 segons per corregir els quadros dels altres. Senyors, 5... Temps! Senyor Pollock, temps! Molt bé. Anem a veure el resultat. Sisplau, si poden aixecar els seus quadros. Bé, aquí podem veure com el senyor Miró ha dibuixat el logo de la caixa en el quadre de Pollock. El senyor Pollock sembla que ha guixat... Sí, ha guixat, efectivament, ens confirmen que ha guixat el quadre del senyor Dalí, i el senyor Dalí ha dibuixat una polla ben gran en el quadre del senyor Miró. Molt bé, doncs esperin un moment que em posi el pinganillo perquè em comuniquin. Atenció, perquè em diuen que ja em poden comunicar que el guanyador no és el senyor Pollock. Senyor Pollock, tranquil. Senyor Pollock. Ja n'hi ha prou. No, prou de guixar, prou de guixar. Jeder muss sein, eine selbstständiges Deutschland werden Nationalsozialisten, nur die besten Nationalsozialisten sind Parteigenommen. Thomas me dit le contraire, que quelqu'un de quelque chose pour moi, et puis accepter ce que je lui propose. A tots, no, també de dubte, que sé tal cosa.